Exposició i taller de gegants a la biblioteca. La setmana prèvia a Sant Martí, la Biblioteca Guillem de Berguedà de Porreig s'omple de petits gegants que ens recorden que la trobada dels gegants de Porreig, el Martí i la Carme, ja és a prop. Al llarg d'aquesta setmana, excepte dijous que ha estat tancat per ser el dia festiu de Sant Martí, cada tarda s'ha pogut visitar l'exposició de miniatures dels gegants més coneguts de les colles geganteres de tot Catalunya i al mateix temps els més menuts han pogut construir els seus propis gegants amb una ampolla buida i diversos materials que ha proporcionat la biblioteca com la plastilina. Altres també han pintat o acolorit els dibuixos de gegants. Caral Ambrós, la directora de l'equipament, ens ho explica. Com cada any, la biblioteca ha pogut participar de la festa de Sant Martí i hem organitzat tres activitats durant aquesta setmana. La primera és una exposició de gegantons dels nens i nenes del poble que ens els han deixat. Agrair la col·laboració de les famílies participants. La segona és també una petita exposició de capgrossos i de gegantons que els ha fet l'Aleix Montanyà. Estem molt agraïts i des d'aquí li donem les gràcies. I la tercera és que durant tota aquesta setmana, excepte el dia de Sant Martí, que la biblioteca està tancada, fem un taller de fer gegants. És una activitat que ja fa una colla d'anys que fem, perquè sembla que funciona molt bé entre el públic infantil i tenim la sala infantil plena. I llavors, nosaltres participem d'aquesta manera i a veure si l'any que ve podem tornar a fer l'activitat estrella, que és la de que vinguin el Martí i la Carme a ballar a la biblioteca, que com que vam fer durant una colla d'anys, l'any passat la vam deixar de fer i aquest any també, però esperem que l'any que ve ho puguem tornar a fer. Ai,